Hola a tothom, anem a veure com podem fer un gràfic de línies amb el LibreOffice Calc. A veure, aquí tinc l'evolució de l'IPC per mesos del 2024, d'acord? Vull fer mica gràfica de línies, de punts, amb aquestes dades. Doncs res, selecciono el que serà la taula, me'n vaig a insereix, diagrama, triem l'opció, hem dit que volíem un de línia, doncs un de línia, per exemple aquest. Aquí ens apartem una miqueta i això ho veurem millor. Pot ser amb línia recta, pot ser suau, que per tant farà corbes, veieu? O pot ser esglaonada, el que us demanin. Bueno, en aquest cas jo la faré amb línia recta mateix. Vale? Doncs endavant, això ja hem triat com el volem. Després, la primera fila és l'etiqueta, la primera columna són etiquetes, correcte, correcte. L'àrea és la demarcada, és correcte, endavant. Sèrie de dades IPC, perfecte. Aquí posem el títol, doncs podem posar evolució IPC del 2024, subtítol, podem posar la font, aquestes dades les he tret del INI. L'eix X doncs són els mesos de l'any, no? Mesos del 2024. I l'eix Y és el IPC en tant per cent. Perdó, en tant per cent. Ara sí, jo crec que ja ho tenim. Finalitzar. Molt bé, ens queda així. Podem apartar-lo una miqueta. Perfecte. I no sé. Cada element d'aquest és independent. Podem modificar-lo des d'aquí o podríem mirar el seu format, jo que sé, la línia el mateix, si faig doble clic doncs podria canviar el color, no sé. Cada element és editable i podem canviar-li el format i el considerem, però en principi ja ho tindríem.